Tot apunta que Vall de Núria penjarà el cartell de complet en motiu de la visita dels Reis Mags. Sens dubte serà el colofó perfecte a unes vacances de Nadal on l'estació de muntanya ha rondat el 90% d'ocupació. El mes de desembre es va tancar amb 18.000 visitants, xifra que ha permès superar les 300.000 visites en un any, circumstància que feia temps que no passava. El 2017 també ha començat molt bé. En aquests moments, doncs, a través de la nostra pàgina web, que teníem la venda d'entrades per la visita als Reis, ja està completa. Per tant, que esperem doncs, que els Reis Mags aquí a Vall de Núria doncs, acabin de ser una bona cloenda. La tipologia va canviar, no? El dia de Nadal era un dia més de recolliment a casa i ara cada vegada doncs, la gent surt més. El dia 1 de gener, que és un dia després del Cap d'Any, que sembla que hauria d'estar l'estació una mica més tranquil·la, vàrem tenir uns 1.300 visitants, per tant, una xifra considerable, i és això, que cada any doncs, la gent doncs, té com a destí doncs, passar les seves vacances de Nadal a la neu i nosaltres encantats. Moltes parelles, sobretot de l'àrea metropolitana de Barcelona i de les comarques de Girona, aprofiten aquests dies de vacances perquè els seus fills tinguin el seu primer contacte amb la neu. Passar el dia amb el peque perquè estirem al trineu, perquè fent nos de neu una miqueta, que perquè allà a baix a Hospitalet la neu no neva molt. Lo de la neu és efímer. L'únic que hi ha és una pista de gel i poca cosa més. He hagut de passar uns dies a jugar amb la neu, que els nens toquin una mica la neu, que no l'havien vista abans, i res, bueno, bàsicament a descansar i passar uns dies en família. Ara el desig és que torni a nevar en breu per donar continuïtat a un excel·lent inici de la temporada d'hivern.